Hola, bon dia. Avui us vull ensenyar en un momentet com baixar-vos sons, com en general serà música, d'internet de forma legal. Vale? El que hem de fer és buscar jocs que tinguin llicències lliures que la gent estigui disposada a compartir. Que podeu treballar, quan fem una edició de so, quan fem una edició de vídeo, podeu treballar amb música comercial normal, però què passarà? Que és il·legal, ¿vale? És el que comento sempre, és el típic crim que es persegueix poc i si heu de cometre un crim prefereixo que sigui, jo personalment prefereixo que sigui que us baixeu una cançó comercial d'internet que no pas que feu algun altre crim que tingui alguna conseqüència negativa per a algú. Però us ensenyo com trobar música amb llicències lliures que de forma perfectament legal i que pugueu fer, per exemple, per un projecte de Competic. Llavors, és qüestió de buscar a internet free license music. Bueno, en castellà potser també trobeu alguna cosa, o en català, però en anglès és on hi ha més coses. I trobareu molts llocs, jo us en parlo de dos, vale? Us ensenyo dos. Un és el freesound.org. Bueno, és una passada, aquí trobareu de tot. L'únic problema que té... problema no. Però sí, l'únic coseta que té és que cal registrar-se i iniciar sessió. Si no, no us deixa baixar la majoria de cançons, no us les deixa baixar si no us registreu. Per registrar-vos, clic aquí, posar un nom d'usuari, posar un correu, posar el mateix correu per segona vegada i posar un password, create account i ja està. I el proper dia ja podreu, el proper dia no, cap d'una estona, segurament us enviarà un correu o l'accepteu i després amb el password que heu creat ja podeu entrar i baixar música. Que no teniu temps per això, ¿vale? Perquè no us interessa gaire baixar música, només necessiteu alguna concreta per algun exercici, hi ha una altra pàgina també estupenda, que és aquesta d'aquí, Free Music Archive, FMA, ¿vale? També és molt senzilleta, l'únic que no veig que estigui en castellà. Llavors, si no teniu ni idea d'anglès, fixeu-vos els passos com ho faig, i si teniu idea d'anglès és anar llegint i es va veient. Aquí ens dona dues opcions, una pro i una free. Pro vol dir que és millor, que hi haurà més coses, és guai. L'únic que ens demanarà money, ¿vale? Free, és la mateixa paraula free, la fan servir per de lliure distribució, com per gratis. Però en aquest cas, aquest free és de lliure distribució, però no és gratis, i si vull gratis, aquesta opció aquí a la dreta, Enjoy FMA. Mireu una mica ràpid que el fill reclama l'atenció. Ara li he donat que volia FMA, versió gratis, i aquí puc ja cercar música, però no us entusiasmeu massa. La música que trobarem aquí no és música comercial. És a dir, en aquest cercador, si busqueu els grups que us agraden, segurament no hi seran. No em busqueu aquí la Shakira, no em busqueu aquí els Pets, no busqueu aquí grups comercials amb contractes discogràfiques. Llavors, què busqueu aquí? És difícil de dir. Puc triar una miqueta, puc organitzar una mica per gèneres, i aquí paraules clau, jo què sé, és que fa de mal cercar per això, perquè tot el que us sona que cercaríeu no hi serà. Llavors, les cerques són una mica lo loco, però un cop li he donat, jo he buscat la paraula hello i em sembla que he posat gènere jazz. Doncs tinc totes aquestes, m'ha trobat totes aquestes pistes. Li faig clic i se sent. No sé, moc el micro, no sé si està sentint. Pause i puc provar la següent. Així de fàcil. Així de fàcil escolto diferents cançons. Quan ja tinc clar quina vull, doncs aquí on posa el temps, si no acosto el cursor no veig el botó de baixar-la, però si acosto el cursor hi ha aquest botó que es diu Download,
Hi ha més botons, puc... Bueno, diverses coses, però ara volíem baixar. Apreto download i ja està. No està, perdó. M'avisa de que hi ha unes llicències, que aquesta cançó me la puc baixar amb algunes condicions concretes, que segurament són que si la faig servir he d'atribuir l'autoria, he d'explicar de qui és aquesta cançó, que no puc forrar-me. O sigui, si jo ara monto una pel·lícula de Hollywood i agafo una cançó d'aquí gratis i faig diners, ja no li fa tanta gràcia per la compartir gratis. I, bueno, etc. I la puc modificar o no la puc modificar. Li dono aquí, puc llegir les condicions. Que no, que tinc pressa, apreto directament I understand and agree, és lo normal que es fa molta gent. Vale? Entenc i estic d'acord, quan faci clic aquí ja baixarà la cançó. Que teniu curiositat, li doneu a Specific Conditions i s'obre una altra pestanya on ens explica en calma la llicència amb la que està aquesta cançó compartida. Torno aquí, I understand and agree, i ja està la cançó baixant. Haurà de parar la meva carpeta de descàrregues o com ho tingui configurat, depèn per baixar cançons de... O sigui, on tingui configurat que baixin a parar les descàrregues, allà estarà. Segurament en una carpeta que es dirà descàrregues o download o alguna cosa així. I ja està, ja sabeu que baixar música d'internet. Ens veiem en propers vídeos. Adeu. Avui me'n vaig amb música de títols de crèdit.